Cal denunciar els robatoris de bicicletes a la dependència policial més propera. Així ho recomana l'Ajuntament de Sant Cugat. Per fer-ho s'ha de portar el DNI, la factura de compra o dades sobre la marca, el model i el color, així com el número de vestidor. L'Ajuntament recomana als ciclistes que aparquin en llocs més freqüents per evitar els robatoris. També que les bicicletes es lliguin pel quadre i, si pot ser, per la roda. Les tanques rígides en forma de U són les més segures i fiables per lligar la bicicleta. En cas de guardar-les en un garatge, també es recomana lligar-les. L'Ajuntament també alerta que cal conservar la factura de compra i anotar el número de vestidor de la bicicleta. Cada bici té un número de vestidor únic i exclusiu que la identifica, normalment situat a sota la caixa de pedaler.